L'adolescència és un moment clau a la vida, ple de descobriments i de canvis. Comencem a construir qui som, a formar les nostres pròpies idees i a descobrir el nostre lloc. I és un moment en el que ens preguntem qui sóc jo. Descobrir-se vol dir provar, equivocar-se i tornar a començar. Volem espai, prendre les nostres pròpies decisions, però també necessitem tenir un lloc segur on poder tornar. Les amistats es tornen essencials, poden ser el nostre refugi i també ens ajuden a definir-nos. I el cos canvia, es transforma i ens hi hem d'acostumar. I això pot fer-nos sentir moltes coses, com ara inseguretat, sobretot en un món on tot s'ensenya i s'exposa. Tot això és creixement i l'adolescència s'ha de viure amb suport, autenticitat i amor.